L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha adquirit un nou autobús que substitueix el que havia fins ara, que ja estava vell i en els darrers anys havia tingut diverses avaries. El nou vehicle, amb què el consistori continuarà oferint un servei gratuït de transport que connecta els diferents nuclis del municipi, és un model low entry que facilita l'entrada als usuaris i disposa d'una rampa d'accés i d'un espai per a cadires de rodes. Així doncs, compleix amb la normativa pel que fa a l'accessibilitat per a les persones amb mobilitat reduïda i també amb la normativa vinculada al transport escolar i mediambiental. L'autobús disposa de 35 places, canvi de marxes automàtic, cinturó de seguretat a tots els seients i fa 10 metres de longitud. Quan ja teníem el bus comprat, ja sabíem quin era el model que havíem d'utilitzar perquè ens anés millor pel recorregut que fa i a més perquè doncs, necessitàvem que fos un autobús que consumís menys del que ens consumia l'altre, el vell que teníem. Bueno, ens vam trobar que bueno, necessitàvem fer-li la decoració. La decoració sempre vam tindre clar des del primer dia a l'hora de decidir que volíem que la gent se'l sentís seu. Volíem que fos una cosa que la gent, quan el vegés, reconegués que era el bus nostre, que és el que fa el recorregut pel nostre municipi. La decoració consisteix en unes fotografies en color d'alguns dels atractius turístics del municipi, tant de la costa com de l'interior. D'una banda es pot veure l'Hospital Gòtic i la platja del Tor de l'Hospitalet de l'Infant i de l'altra el poble de Vandellòs i les rutes de BTT i de senderisme. A la part del darrere hi ha una imatge de la pràctica de submarinisme. Vam buscar imatges que representessin bé qui som al nostre municipi, que som un municipi de platja i muntanya, un municipi que es poden practicar, podem combinar esport amb cultura, podem practicar esport amb natura, podem, bueno, tenim una sèrie de característiques que no tots els municipis tenen i el que volíem és que la gent, quan vingui de fora, també els nostres visitants, ho vegin, ho identifiquin i bueno, pues, que gaudeixin de tot el nostre municipi. El nou autobús, que és de la marca Volvo amb carrosseria d'Irizar, ha costat gairebé 230.000 euros.